ACRA és una organització empresarial sense ànim de lucre que agrupa la majoria d'empreses i entitats del sector de l'atenció a la gent gran a Catalunya. Des d'ACRA promovem el benestar de l'adult gran i la qualitat dels serveis prestats. A més, busquem enfortir el sector davant nous reptes socials a través de la formació, la recerca i la innovació. Els valors que conformen la nostra identitat són la transparència, el compromís, la diversitat, la independència i el rigor. Els serveis que oferim ajuden als associats a desenvolupar les seves fortaleses, des de la representació i defensa dels seus interessos, passant per un assessorament legal gratuït o formacions per a tots els professionals del sector, entre d'altres. A ACRA comptem amb més de 400 entitats. Representem més de 1.100 serveis i més de 45.000 places. Donem feina a uns 37.000 professionals i atenem més de 210.000 persones. Des de 1989 estem al vostre costat. Des d'ACRA liderem el sector.